El dolor toràcic és qualsevol molèstia o dolor que s'origina a nivell de la cavitat toràcica, que és aquesta que es troba entre l'abast del coll i el diafragma. Aquest dolor normalment té el seu origen a nivell de les vísceres que es troben a nivell del tòrax, com el cor i els pulmons, però tampoc s'ha d'oblidar que es pot originar a nivell dels ossos, que també formen part de la cavitat toràcica, de la pell, i que n'hi ha òrgans a nivell de l'abdomen, com l'estómac o la vesícula biliar, que poden donar molèsties irradiades al tòrax. El dolor toràcic és un motiu de consulta relativament freqüent als serveis d'urgències i moltes vegades són patologies banals, però no es pot oblidar que en ocasions pot ser la manifestació d'una malaltia greu, com l'infart agut de miocardi o una dissecció de l'artèria aorta. El dolor toràcic es pot manifestar de moltes formes. Normalment, el dolor que és preocupant és aquest que és un dolor molt intens, normalment descrit com opressiu, a la part central del tòrax, que es pot irradiar al coll, als braços i que normalment s'acompanya de sudoració profusa, sensació de mareig i en ocasions pot tenir una pèrdua de coneixement. Qualsevol persona que tingui un dolor intens o que li preocupi hauria de trucar immediatament als serveis d'emergències, al 112, perquè de forma ràpida es pot fer una primera avaluació i atendre-la de forma immediata si fos necessari. En el moment que arriba a urgències se li fa una primera valoració en el triatge i des d'allà serà acompanyat a la unitat on se li farà tota la visita mèdica. En el moment que arribi a aquesta planta d'urgències se li realitzarà un electrocardiograma. És una prova diagnòstica no dolorosa que li realitzarà una infermera. Aquesta prova consisteix en col·locar uns adhesius a la pell del pacient, a tot el tòrax, connectat a uns cables i aquests cables connectats a l'aparell de l'electrocardiograma. Aquesta prova ens registra l'activitat elèctrica del cor. Si hi ha alteracions en la funció coronària, quedarà registrada en aquest electrocardiograma. Una vegada realitzat l'electrocardiograma, serà valorat pel metge. Llavors, el metge determinarà si és necessari realitzar més proves. Habitualment, aquestes proves consisteixen en un anàlisi de sang. Aquest anàlisi de sang es determina a part de determinats paràmetres, especialment uns enzims coronaris que es denominen troponines. Aquestes troponines són unes substàncies que es troben en el muscle cardíac, en el miocàrdic. Quan hi ha una alteració coronària, aquestes troponines surten del muscle cap al torrent sanguini, podent-se determinar d'aquesta manera si estan elevades i ens indicarà si hi ha hagut una afectació coronària. Si tots els resultats són normals, dependrà de les característiques d'aquest dolor que li donin l'alta o se realitzin més proves diagnòstiques.